hem parlat i per tant tindria en primer lloc la intervenció de l'il·lustre diputat Oriol Amorós, pel grup d'Esquerra Republicana. Gràcies, president, diputades, diputats. Bé, avui votem el pla de treball d'una comissió d'investigació de la qual, i només cal veure-ho pels mitjans presents a la sala, la societat n'espera molt. N'espera molt en el sentit de que realment quan estem en democràcia els governs han de ser legítims, han de respondre als interessos de la majoria, han de respondre als interessos de la població, i en aquests moments un gran interrogant plana sobre la política a Catalunya i a tot l'estat espanyol. Més ha estat així quan a partir del 25 de juliol de l'any passat, president Pujol, el nervi del discurs del qual era la base moral i era l'exigència moral, ens va demostrar que la base d'aquest discurs era de tenir els peus de fang, era ben poc sòlida. I per tant hi ha un gran interrogant sobre la credibilitat de la política i per tant volem fer una crida més a tots els grups polítics de que encarin el treball d'aquesta comissió amb generositat i que a l'hora de posicionar-se en els plans de treball d'aquesta comissió ho facin amb generositat, amb franquesa, amb voluntat d'arribar a fons. La política que volem ha de ser neta, clara, transparent, perquè si no, no és legítima. Si no, no mereixem ser representants dels ciutadans de Catalunya. I per tant ho hem de fer amb valentia i ho hem de fer amb claredat i hem d'anar a fons. El pla de treball que nosaltres hem proposat té tres parts. Evidentment hi ha una part molt principal que fa referència al cas Pujol, però vull recordar als diputats de la comissió que el títol de la comissió és Comissió d'Investigació sobre el frau i l'evasió fiscal i les pràctiques de corrupció polítiques. I que, per tant, això va molt més enllà del cas Pujol. És evident que si volem fer una causa general contra la corrupció, potser la comissió esdevindrà inútil. Però és evident també que més enllà del cas Pujol hi ha altres aspectes que cal abordar. Nosaltres ho hem volgut fer amb concreció, ho hem volgut fer focalitzant i ho hem volgut fer amb voluntat d'arribar a fons. Per això, a l'entorn del cas Pujol, doncs, hem fet o demanem de compareixer a tothom que ens sembla que té alguna cosa a dir. Evidentment, el mateix expresident Jordi Pujol i Soley, però també la seva família i diferents membres de la seva família. Perquè la qüestió de fons no és només evasió fiscal, la qüestió de fons és si el tràfic d'influències va fer que sigui una casualitat o no una casualitat que una família, per cert, bastant nombrosa, tota ella tingui vincles econòmics amb empreses que tenen algun ingrés que venia de la Generalitat. I per això això s'ha d'esclarir. El catalanisme ha de fer net de qualsevol ombra de corrupció. També demanem que vingui el ministre Cristóbal Montoro, perquè aquí hi ha un gran interrogant. Quan Montoro diu coneixíem això i ho investigàvem des de l'any 2000, el gran interrogant és l'ara no toca? A què responia? La independència no toca, la reforma de l'Estatut no toca, qualsevol canvi no toca? A què responia? Per què hi ha un fiscal com el senyor Villarejo que ens diu que tenia ordres del govern de l'Estat de no investigar res relacionat amb els Pujol? Tot això s'ha d'esclarir en aquesta comissió, perquè els ciutadans tenen dret a saber quan els ha costat la connivència en termes econòmics, en termes de corrupció, però també quan els ha costat la connivència en termes polítics o d'abans polític del país. Òbviament ha de venir la senyora Alicia Sánchez Camacho, que coneixia les irregularitats des de l'any 2010 i no les va posar en coneixement de la justícia. Òbviament ha de venir l'advocat de la família, advocat que, per cert, està implicat en la defensa de múltiples casos de corrupció. Podríem dir que és un dels grans experts, però en aquesta comissió el creiem com un dels grans testimonis de la corrupció en aquest país, un senyor que ha estat al cas Casinos, al cas Gio, al cas Banca Catalana, a l'herència d'Andorra, i que ara sembla que té relacions amb el càrtel de Medellín. Volem que vinguin els presidents Felipe González i José María Aznar. Com és que donaven ordres als fiscals de no investigar el cas Pujol? A canvi de quins posicionaments polítics? Volem que vinguin els presidents de la banca andorrana. És clar que sí. País germà, país amic, però país i sistema econòmic amb el qual no volem tenir una relació que afavoreixi el frau als ciutadans, el frau als contribuents. I d'altres compareixences que vostès ja coneixen perquè són el pla de treball en tant que experts o en tant que d'altres testimonis. Segon capítol, a l'entorn de l'evasió i el frau fiscal. No s'acaba amb el cas Pujol. Com és que el senyor Nart, eurodiputat recentment escollit, té una fortuna també a Suïssa? Que ens ho expliqui.
Estem segurs que no tindrà cap problema per fer-ho. Volem que vingui experts que venen denunciant el frau fiscal, tant de l'àmbit del Sindicat de Tècnics del Ministeri d'Hisenda com de l'Associació Fiscal i la Presidència de l'Associació Espanyola d'Assessors Fiscals. Volem que ens expliquin els seus coneixements i volem compartir-los amb ells. Volem, per tant, fer un combat des d'aquesta... Volem que vingui el senyor Hervé Falciani. I volem també, acabo per senyor president, en un tercer capítol abordar diferents casos de corrupció. I per tant, n'escollim de molt puntuals aquells que no han estat tractats per aquest Parlament en l'àmbit del món local, en l'àmbit del finançament de partits, en l'àmbit del tràfic d'influències, on estem patint el fet de que 43 exalts càrrecs de l'Estat que regulaven mercats avui cobren dels mercats regulats, i volem parlar també de contractació pública. Aquí no s'ha d'escapar ningú, aquí hem d'arribar al fons de tot. Gràcies, Oriol.